Avui, us haig de ser sincera, no em sento valenta per parlar. I és que no em podia imaginar que arribaria i trobaríem tants i tants cotxes aparcats. Aquest matí l'he passat a dins i he tingut la sort de poder-li fer companyia per poder-li dir bon any nou. I quan m'ha acompanyat el funcionari, ell ens ha rebut amb un somriure i el funcionari m'ha dit: és que aquesta, la teva germana, és excepcional, perquè fins i tot tancada, 600 i tants dies que porta, encara ens somriu. I quan s'ha obert la porta corredera, li hem dit: Dolors, com pots somriure avui? I em diu: somric perquè s'acaba el 2019, el pitjor any de la nostra vida, i començo a veure la llum. El 2020 ens ha de portar la llibertat. La carta de la Dolors diu així: estimades i estimats, avui cal començar per dir-vos a totes i tots els que esteu aquí un millor any 2020, perquè ens ho mereixem. La sentència del Tribunal de Justícia Europea dictant la doctrina Junqueras, més enllà del que ara decideixi per ell el Tribunal Suprem, acatant o no, ja ens ha demostrat que ha estat un judici i sentència polític, que van judicialitzar la política i ara han polititzat la justícia. Dit això, penso que tothom és conscient que el desig d'un any 2020 millor té el sentit compartit dels que som dins els murs i els que estan a l'exili amb nosaltres que esteu fora. Perquè l'equinopsi d'hivern ens aporta temps d'esperança i la resta són fums encenalls. És, doncs, aquesta esperança que farà reconar les reixes que em separen de vosaltres i les cadenes que ens empresonen a tots. La perseverança, la no violència, el diàleg ha sigut, és i serà la nostra arma col·lectiva. Vindrà el dia que guanyarem, un dia potser no tan proper com els uns volíem, ni tan llunyà com ens pensem. I després celebrarem més que mai les accions que hem anat organitzant, perquè res haurà sigut en va. Gràcies, moltes gràcies per fer-me companyia. El ressò de les campanades d'aquesta gran campana de la llibertat és l'auguri per un país millor. La república la guanyem cada dia, cada nit i cadascun de nosaltres. Com sempre, una abraçada groga i lila. Brindeu sobretot per la llibertat, per la justícia, per la independència, pels Països Catalans.